El ple de Montornès ha aprovat aquest dimarts el pressupost municipal de l'any 2024. L'import és de 26.376.000 euros, gairebé un 7% inferior al de 2023. Un 36% de la despesa total va a l'àrea de territori i un 22,5% va a l'àrea d'acció social. Segons l'equip de govern, la davallada dels comptes municipals de Montornès es deu principalment a una reducció del 9% dels ingressos que rep l'Ajuntament en impostos com la plusvàlua o l'ICI o l'impost sobre les obres. Això assegurant que cal sumar una pujada generalitzada dels preus com els dels subministraments, materials, interessos bancaris o salaris dels treballadors municipals. Per poder arribar avui a aquest dia hem hagut d'ajustar el pressupost en 2,5 milions d'euros. És a dir, de l'inicial que ens proposàvem tècnicament fins avui hem reduït 2,5 milions d'euros. Això han sigut moltes reduccions, molts mals de caps. Els primers que hem hagut de passar com un dol hem sigut al govern perquè ha sigut molt dolorós prendre segons quines decisions. La partida d'inversions del pressupost 2024 és d'1.800.000 euros, uns diners que aniran destinats bàsicament a la millora d'alguns carrers del municipi, com l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat. A més, 75.000 euros aniran per al projecte executiu del centre de dia per a la gent gran perquè aquest sigui una realitat l'any 2026. Tots els grups de l'oposició s'han abstingut i han permès així que aquests comptes tirin endavant. Me gustaría pues, un plan de ahorro completo durante X años, ¿no? Si no se tiene ahorro y salen oportunidades, sabéis perfectamente que no se pueden coger. Y si queremos aumentar presupuesto, tiene que ser a costa de subir impuestos. Y creo que ahí es donde tenemos que poner un límite. Nosaltres consideràvem que s'havia de fer un pla de mobilitat i accessibilitat del municipi per tal de guiar les intervencions urbanístiques que es farien en aquest municipi. Doncs és una cosa que l'equip de govern ha tingut a bé a incorporar al pressupost. L'altre element que nosaltres vam situar, la necessitat de millorar els serveis de benestar emocional o de salut mental que prestem als nostres infants i joves. Hem de tenir un pressupost perquè si no, no podem tirar endavant inversions que són molt necessàries. Hi ha carrers que tenen risc d'enfonsar-se. A més, tampoc se'ns planteja un pressupost que sigui cap barbaritat. Entenem que és un pressupost que està ajustat a la situació i que prioritza inversions que són importants per tots, sobretot per la ciutadania. Un altre acord per aprovar aquests pressupostos ha estat la modificació de les bases d'execució del pressupost en relació amb el règim de control de la justificació dels ingressos que reben els grups municipals. A més, hi ha el compromís d'avançar en transparència i d'elaborar un reglament propi de cara al futur.